Bé, avui un dia especial per nosaltres, avui especialment contents. I per què? Doncs perquè juntament amb la gent de Roca, fabricant de cordes, cordes excel·lents, hem treballat conjuntament i hem presentat o hem intentat presentar-vos una nova corda. És una corda que es diu Factor, que només podreu trobar a les botigues Vertic. És una corda que és de 9 amb 9 mil·límetres i que té algunes particularitats i que la fan única. La primera particularitat és que bàsicament la podeu trobar en 3 mides diferents, que és 65, 75 i 85. Són unes mides que nosaltres hem pensat que són ideals per fer durar aquest material. La idea és que aquests metres de més el que aconseguiran és donar-nos i mantindre'ns una allargada prou notable com perquè pugueu allargar la vida d'aquesta corda. La segona cosa que és interessant o que hauríeu de tindre en compte és que la seva camisa, el seu acabat, és un acabat molt tancat. La idea és que sigui molt resistent a l'abrasió. I això també està pensat perquè aquesta corda us duri molt de temps. La tercera cosa interessant, no és la corda més tova del món des del punt de vista d'impacte de força, però és una corda que té 8,6 kilonewtons, amb la qual és força dinàmica, ens dona un allargament de fins a un 30% en la primera caiguda i la converteix en una corda, jo que diria, més que ideal per tots els que feu escalada esportiva i esteu provant vies on moltes vegades teniu caigudes reiterades en el mateix sector. Poca cosa més. Factor, una corda que només podreu trobar a les botigues Vertic, que té una relació qualitat-preu extraordinària. I si no us ho creieu, entreu a la web i us ho mireu. Vinga, fins una altra.